Com podeu observar, ja vaig introduir abans un poquet l'assumpte, al final estem agafant el moment actual, les tendències i recomanacions, el propi pla municipal del PMUS, de Mobilitat Urbana Sostenible, i estem fent un document obert per a que tothom pugui participar des de la part política, tècnica, com la participació ciutadana, que és molt important i sabeu que és un dels grans valors de la política d'avui en dia en qualsevol ajuntament. Per tant, opinem que és una cosa que s'ha de treballar ja, perquè ara és el moment en què s'estan posant en marxa i aplicant aquestes mesures en tots els municipis i ciutats. I, per tant, queda ja, quan no poguem debatir-la en comissió, queda un segon torn per a poder contestar dubtes o el que sigui. A veure, una reflexió. Si nosaltres aprovem un PEMUS com a corporació, com a ple, en quin moment hem de posar en marxa cadascuna de les línies estratègiques? Perquè és que si aprovem un PEMUS i no comencem a espentar cap aquí cap allà, depenent de les necessitats de cada moment, les possibilitats econòmiques i els criteris polítics i de resposta a les necessitats ciutadanes, podem aprovar un PEMUS i estar 20 anys sentats a la cadira esperant que algú el posi en marxa. I nosaltres no estem dient que no hi hagi interès, però ho dic pel tema de que això no invalida el que pugui haver iniciativa en aquest sentit, perquè si no ja estaria tota la feina feta. Ja no cal que parlem de mobilitat fins al 2032. Quan s'acabi l'Audiòs de València, revisem el PEMUS. Ho dic perquè pensem que això no pot ser una excusa i que això és un document de treball. Són línies estratègiques a desenvolupar i estan obertes. Nosaltres el que hem fet ha sigut arreplegar inquietuds, les tendències que s'estan empleant en quant a mesures en molts municipis, reflexions d'alguns bars i comerços que ens demanen que els donem alguna ferramenta, alguna solució per al tema de les seues terrasses, perquè estan en alguns carrers complicats. Per exemple, a la ciutat de València hi ha algun carrer on se talla només que el cada setmana, ho dic pel comentari que feia la portaveu de Ciudadanos, de dir, l'horari és un horari comercial genèric que s'ha posat com un exemple, un punt de partida per posar alguna cosa, la intenció que hi ha de poder revisar, per poder ampliar o ajustar altres franges horàries, perquè aquí te diu a tu que millor en un carrer, a un comerç o a un bar no li pots fer un gran favor en quant a recuperació econòmica que puguis tallar-li el carrer, com s'ha fet en altres ciutats, les nits de cada setmana per a la seva terrassa. Vull dir, o inclús reubicar la terrassa d'un cantó a l'altre. Hi ha moltes propostes que se poden parlar i consensuar. Aleshores, això és un poquet la intenció i la finalitat de la moció, és a dir, donar resposta als comerços locals, afavorir la salut pública i anar avançant en aquest PEMUS que hem aprovat entre ciutadania, polítics i totes les parts de forma unànime. Vull dir, és que en Rafelbunyol fa falta anar tallant carrers o peatonalitzar o no, està en el PEMUS. Vull dir, aquesta és la intenció estratègica d'anar avançant cap a un poble amb menys petjada dels carburants, dels cotxes, prioritzant altres qüestions, altres valors. Volem un altre tipus de poble. Vull dir, aleshores, tot això és el que està relacionat i no estem imposant res, però sí que estem despertant un poquet el debat i dient, escolta, ara pensem que és el moment perquè estem ahí. La ciutadania pot estar més sensible cap a aquestes qüestions, ha experimentat i sabem que n'hi ha molts exemples a tot arreu. Vull dir, no m'estic inventant res quan dic això. Aleshores, per això la urgència és fer-ho ara o debatre-ho al ple, ja els hem dit que no ens agrada fer-ho així, perquè si no, que ho deixem per a finals de juliol, vull dir, han passat 2 mesos. Ara és quan molts comerços o bars necessiten resposta, se pot anar avançant en aquestes línies estratègiques que damunt són a cost pràcticament zero, perquè reduir la velocitat, posar més tanques, canviar puntualment l'accés als certs carrers, no té un cost econòmic i sí que pot revertir positivament en algunes activitats. I en aquest poble, la majoria de comerços perfectament s'estan adaptant i la majoria de gent està des de fent encàrrecs a domicili i altres tipus de maneres de comprar local. Per tant, jo penso que en això estem donant un poc de resposta a el que vostès han dit. Sí, a veure, així no hem vingut a fer un examen que vostè me pregunte o me passi llista de si un poble o l'altre. N'hi ha molts pobles i l'exemple de València l'he posat perquè un dels bars que vostè diu que vostès han donat resposta
tinc 3 bars que se queixen de vostès que no donen resposta a les seves necessitats de Terrassa, per exemple, i altre tipus de comerços. Vull dir, i aquest bar en concret me demanà que li exposara aquest exemple de València, de tallar un carrer X hores per les nits, que és quan més negoci té del cap de setmana, però entre setmana se pot apanyar perfectament en el que té. Aleshores, no em digui això perquè nosaltres estem a disposició de qualsevol persona i negoci del poble i així venen, quan no trobem solució, venen a buscar-nos moltes vegades que per això estem. I aleshores per això plantegem aquestes qüestions. I vostè està argumentant també el tema del PEMUS que és recent, és cert, però les circumstàncies canvien ràpidament i en aquest ple s'està demostrant completament i, per tant, qüestions que podrien desenvolupar-se més endavant podrien ser bones desenvolupar-les ara. I després també, en la pròpia moció, les exemples d'actuacions tenen el mateix cost que el que vostès han decidit ficar en marxa, que és aquest tallar els carrers de matí fins a les 12 o 12 i mitja. Quin cost té això? Doncs el mateix cost que poden tenir la resta de mesures que hem exposat com a exemples de possibles línies d'actuació. Canviar el sentit d'un carrer no té cost, apenas, perquè és pintar i canviar una placa. El tema de canviar la velocitat màxima en certs carrers no té apenas cost. Posar unes tanques i llevar-les té un cost que sí que demanarem un altre crèdit de legislatura per a cobrir això. Vull dir, no vull desvirtuar la moció ni desvirtuar la seva necessitat, ni vull emparar-se ni en cost econòmic ni en qüestions tècniques. Vull dir, és que són arguments que no entenen com pot vostè caure en alguna tan senzill com això. Vull dir, no estem plantejant impossibles ni una reestructuració del poble, inclús en el mateix punt que li diem lo del pla, que en el PMU vostè sap que la línia 1 de 2 posa, que hi haurà uns maceteros, que hi haurà una remodelació de voreres, no sé què. Això ho hem fixat, inclús en parèntesis, a l'exposició de motius, de que això sabem que serà quan puga ser, però de moment pots reduir la velocitat, que això és gratis. Aleshores, no en tenim aquest argument. I ja li dic, revises vostès les circumstàncies de cada bar del poble i veurà com hi haurà alguns que sí que han tingut la sort de poder-se adaptar bé i altres que no. Que seran en menys, val, però segur que hi ha alguna solució fàcil per durant un marge d'X hores cada dia o cada setmana se li pugui donar més vida. I això és també reactivació econòmica, això és rescatar persones i negocis. I per això la urgència d'això.